m'havien demanat que fes una reflexió introductòria sobre el marc actual repressiu i bueno, crec que avui és un bon dia per fer un diagnòstic sobre el que ha sigut aquest any, perquè fa un any milers de persones van sortir al carrer i es va iniciar un nou cicle de revolta, de rebel·lió global. Aquesta indignació creixent, els poders públics la van gestionar amb molta dificultat. El fet és que van continuar en la seva política de desmantelament de l'estat de benestar i a la vegada no van donar el seu braç a torçar i van incrementar la repressió. A França, us en recordeu, el moviment en conjunció els estudiants i els treballadors amb una aliança que recordava el maig de 68 va aconseguir parar refineries, ports, transports. A Grècia tots coneixeu les 8 vagues que van haver-hi, també el resultat de la repressió amb morts, centenars de ferits, etc. A Londres igual. Aquí també, malgrat que inicialment la contestació no va ser tan forta, la repressió va ser també molt dura, malgrat que el context era un context molt més salvatge que en aquests països que us estic dient, amb un 50% d'atur juvenil, 45, amb 7 de cada 10 joves de 18 a 30 anys visquent amb els seus pares, un grau de violència estructural, no la violència estructural de Gallardón, sinó la violència estructural amb el sentit marxista, no? La violència de normes que comporten els desallotjaments de centenars de persones, la violència dels acomiadaments indiscriminats, la violència dels privilegis fiscals en normes que amnistien els evasors, o la violència de les últimes decisions, com les de Bankia, no? Que amb diner públic es salven deudes privades. I és important analitzar la repressió, les formes que adopta, perquè canvien les formes de repressió, igual que les formes de protesta. L'Estat, els poders públics intenten sempre protegir el seu estat, l'estatus quo, i les formes clàssiques molts cops no serveixen, sobretot quan s'enfronten a moviments nous, com el del 15M. No? I està clar que la deriva autoritària que estem vivint avui en dia no és del tot nova. Té que veure amb... És una deriva que ha vingut acompanyada amb el desmantelament de l'estat de benestar. I això obeeix a una lògica, que de fet és una lògica de fa 30 anys, als Estats Units ja va passar, no? Com és la transformació de l'estat del benestar a l'estat del malestar, del welfare state al war state, no? De l'estat guerra. De l'estat guerra que converteix l'espai públic molts cops en un espai militaritzat que expulsa del carrer a tota aquella presència que pot resultar molesta amb polítiques de tolerància zero, com amb Giuliani a Nova York. Aquí ho hem viscut amb les ordenances del civisme, que s'inspiren una mica amb lo dels Estats Units. Com que estem en una política de retallades, diguem-ne, de prestacions socials, incrementa la inseguretat ciutadana, llavors la solució de l'Estat és precisament la contrària del que hauria de ser, que s'incrementa la resposta policial, la resposta penal, la resposta militar, és a dir, a menor estat social, més estat policial. De fet, si us fixeu, les poques partides que no s'han retallat són les policials de l'estat espanyol. De fet, el conseller Puig el que diu és que fan més falta antiavalots i que crearan noves unitats d'antiavalots. O sigui, aquesta és la lògica, no? Que és una mica la lògica de la guerra d'Iraq, fent una comparació una mica forçada, perquè sí que obeeix la mateixa filosofia de fons. Perquè una de les primeres decisions que pren Bush quan comença la guerra anomenada contra el terrorisme, invadint països com el d'Iraq, és començar a retallar partides socials. I això és molt, molt típic. Una nació que està en guerra no es pot permetre determinades despeses. Per això sempre les guerres els interessen més a les forces més de dretes, perquè tant les guerres internes com les externes, perquè serveixen per aplicar les seves polítiques neoliberals. I aquí hi ha la construcció també de l'enemic.
que té una determinada finalitat, no? La construcció de l'enemic és sempre ha sigut ja des de l'època de Maquiavel. Maquiavel deia que el poder necessitava construir un enemic com més perillós, millor, per enfortir el seu poder, no? Des de la Inquisició, l'estructura lògica d'aquests discursos és sempre la mateixa. El contingut varia, però l'estructura lògica és la mateixa. Crear una emergència, sobredimensionar una determinada emergència per després i fabricar una por ciutadana que justifiqui una determinada resposta punitiva que consolidi el poder punitiu i diguem-ne que pugui permetre fer les polítiques que li interessen. I dient això, penso també en la lectura que va fer del que va passar a l'última vaga general al poder. La vaga general va ser un èxit sense pal·liatius. I jo crec que l'estratègia que va fer el poder de sobredimensionar determinats actes de violència urbana que expressaven un malestar creixent de la ciutadania, ja no eren els 200 de sempre, sinó eren 2.000, els 2.000 o 3.000 que es deia, però a intentar posar en el centre del debat aquells actes de violència, tenia una, al meu entendre, tenia una finalitat, que és poder justificar les mesures de madura que després va anunciar tant el conseller d'Interior com el ministre d'Interior de l'Estat espanyol. Ja sabeu algunes d'elles, des d'una major contundència policial i judicial fins a les pàgines web de delació ciutadana, que realment recorden les de l'època franquista. Amb la diferència de l'època franquista, els que delataven els altres ciutadans necessitaven que hi haguessin dos testimonis, o sigui, hi havia una sèrie de garanties que aquesta pàgina web no té. I aquesta pàgina web, a més, com sabeu, no hi ha cap tipus de control judicial. És una pàgina web de caràcter policial que no s'ha fet en altres casos. Va haver-hi un debat fa temps, no sé si us recordeu, sobre els violadors i els padrastres condemnats, que es pretenia fer també una pàgina web perquè els veïns sabessin qui era. I es va descartar per l'estigma que això representava per ells. I en canvi, tot i que es va descartar en persones que havien sigut condemnades, s'està utilitzant aquí en persones que són innocents, perquè un és innocent fins que no es demostra el contrari. Aquestes mesures tenen un determinat, i si voleu després les puc explicar una mica millor, no? Però tenen un determinat objectiu, que és reinstal·lar el sistema, la por al sistema. Com deia el conseller Puig, es tracta que la gent torni a sentir por al sistema, que jo crec que és una de les grans victòries del 15M, és que la gent hagi perdut la por que tenia abans de sortir al carrer. I són conscients de que el que està en joc és molt important i per això intenten reinstaurar la por. I és precisament per amb aquest objectiu que hem d'interpretar moltes de les coses que passen, des de les declaracions del Sergi Pla, dient allò, aquell comissari dels antiavalots, que la resistència pacífica és violència i que Gandhi, si estigués a passar a Catalunya, hauria de ser detingut, fins a la mesura d'intentar incloure el delicte de resistència com un delicte d'atemptat a l'autoritat greu, o fins a les declaracions del conseller Puig, on apuntava a intel·lectuals com a responsables directes o indirectes de la violència, o per exemple, la comparació que va fer un comissari dels dissidents amb les rates. No sé si us recordeu que va dir que perseguirien allà on estiguessin com les rates a les cloaques. Això és molt antic, lo de les rates. Es tracta d'intentar, és com lo del comissari de València, que parlava de l'enemic, quan parlava dels manifestants com a enemic. És un llenguatge bèl·lic que expressa realment una estratègia que és molt antiga, no? Perquè si tu tractes el dissident com li treus la seva condició humana, després és molt més fàcil actuar amb contundència contra ella. De fet, aquesta és la lògica de Guantánamo. Si a Guantánamo es poden torturar, és perquè abans, prèviament, els han considerat subhumans, no persones, i això facilita al torturador la seva feina. Hi ha una, entre l'acció de torturar i la significació moral, hi ha una ruptura que té a veure amb qui té davant, no? Per això en parlen d'ells com a combatents irregulars. No són no són presos, diguem-ne, de guerra, no se'ls implica, per tant, el conveni de Ginebra, i no són ciutadans que tinguin el dret que se'ls impliqui el dret americà. Són no persones. Aquesta mateixa lògica de les no persones, dels incívics, dels violents, dels antisistema, dels terroristes, és el que els hi permet el poder, bueno, deia el
ho deia Bono quan parlava, per exemple, del tema d'ETA, no? Quan deia que eren sabandijas. Aquest tipus de construccions mentals són les que necessiten el poder per després prendre mesures molt radicals. I això que estava dient s'ha de posar en el context d'aquestes mesures que us estava explicant, no? Que a mi personalment em recorda el clima de caça de bruixes propi de l'època de McCarthy, on el que era abans la convivència amb el comunisme, que era l'acusació que feien servir el Comitè d'Activitats Antiamericanes per perseguir els dissidents, ara és la convivència amb la violència. El discurs de la convivència amb la violència, l'acusació que per part de Puig i Interior s'està utilitzant, és el que els hi permet després apuntar no només contra els dissidents, sinó fins i tot els que tenen certa simpatia com ells, amb ells, o s'atreveixen a criticar a la policia. En tot cas, per acabar, aquest tipus de discurs on s'intenta sobredimensionar, a més, determinats actes de violència urbana, també serveix per ocultar la violència que hi ha a l'origen d'aquestes protestes. El que pretenen és ocultar la violència que hi ha sistemàtica, quotidiana, cada dia, el que us deia abans, la que porta que hi hagi més de 100.000 habitatges abandonats, la que porta els centenars de desabusos que es fan quotidianament, la de les normes que us deia abans que permeten els privilegis dels bancs, etc. I també se'ls serveix per ocultar la violència policial. En el dia de la vaga general, al sobredimensionar aquella violència, el que van fer és silenciar tota la violència policial que va haver-hi, amb persones que van perdre els ulls, etc. No? I també inclús la violència empresarial. O us poso un exemple, una empresari a Torrevieja, no sé si us en recordeu, que va ferir a una sindicalista amb una arma blanca. Doncs va ser detingut i va ser posat en llibertat. I en canvi, les persones que van ser... el cas dels tres joves que van anar a la presó, la Laura que encara està ara a la presó, quan estem parlant de béns jurídics absolutament diferents. En el cas de Torrevieja s'estava atemptant a la integritat física, a la vida. En el cas per exemple, la Laura, que està encara a la presó, va fer una performance davant de la bolsa i està a la presó per un acte que realment, des del punt de vista penal, és absolutament innocu. Vull dir, amb això el que vull dir és que hi ha una gran hipocresia, no?, en moltes d'aquestes mesures. Una de les propostes que fa el conseller Puig quan vol exigir que la gent vagi a les manifestacions sense tapar-se, no? O sigui, vol regular com ha d'anar la gent en la via pública. I això dit en boca d'un conseller que s'ha oposat a totes les mesures de control de la policia és un exercici d'hipocresia. En boca d'un conseller que s'ha oposat a les càmeres de biovigilància quan estava a l'oposició, les càmeres de biovigilància a les comissaries, o un conseller que s'oposa a que es compleixi la legalitat les identificacions policials. Com sabeu, hi ha un decret que obliga tots els policies a anar degudament identificats i l'estan incomplint de forma sistemàtica. O sigui, volen que nosaltres anem a cara descoberta i en canvi ells no només van amb la cara tapada, sinó que a més oculten el seu número identificatiu. Per acabar amb una idea, crec que aquest any ha deixat moltes imatges. La imatge del president Mas vinguent a helicòpter al Parlament amb un escenari de sobreactuació policial, la imatge de l'1 de maig que tots coneixeu amb els controls els controls d'identificacions que va haver, no?, dels catxeos, etc. La imatge de la cimera d'aquesta cimera d'aquest banc que ningú coneixia i que no hi havia cap convocatòria en prèvia, i en canvi tenim la imatge dels francotiradors a les teulades apuntant amb els seus rifles de precisió, o les fronteres aixecades del conveni de Schengen, no? La prohibició d'entrar, van tancar les fronteres per aquesta protesta, i les fronteres internes que hi ha en el nostre espai públic, no? Ja m'estic passant. En tot cas, doncs, acabo amb aquesta idea i obrim el debat. Gràcies.